Tuti, Tuti. Podríem haver tret el Shaggy, a veure què hagués sortit en el Ha vídeo. sigut un vídeo bastant... Bueno, també ha sortit el Tuti, és bastant mític, eh? Sí. I la Nami, Déu-n'hi-do. Som al Centre Caní La Masia, un hotel rural per gossos, i el nostre objectiu és facilitar un espai segur i lúdic per la gent que necessita deixar els gossos de manera temporal durant un període de temps. La nostra característica que ens diferencia és que estem situats en un parc natural i estem allunyats de tot el que són nuclis urbans, tràfic, sorolls de ciutat. És un benefici pels animals perquè de manera natural se senten més còmodes i relaxats. Ens vam constituir com a cooperativa perquè ens va semblar que era la forma més correcta de que tots els socis fossin una part important i el repartiment de feines fos el més equitatiu i equilibrat per tots nosaltres. El nostre valor principal és el benestar animal, centrant-nos principalment en la salut física i a l'estat emocional de cada gos. Prioritzem el seu exercici, la seva estimulació mental i sobretot rebutgem tot tipus de pràctiques inadequades o abusives de cara a l'animal. Com a cooperativa funcionem de manera interna, cadascú és bo en una de les tasques. Funcionem en assemblea. Prenem les decisions sempre en grup i s'ha d'arribar a un consens. Si no s'arriba a un consens, es torna a debatir fins que arribem a un acord entre tots. La nostra relació amb la federació té a veure sobretot que volíem formar part d'una xarxa de cooperatives. Estem des de l'inici, rebem el recull de premsa i el butlletí i utilitzem també la federació per continuar formant-nos.